Hola a tots i a totes, a continuació us ensenyaré com hem d'organitzar el nostre escriptori. Per tal que l'escriptori estigui el màxim d'optimitat possible i que no tinguem problemes a l'hora d'iniciar l'ordinador o carregar carpetes, etc., el que hem de fer és tenir en l'escriptori el just imprescindible per tal de nosaltres treballar. El que us recomano és que hi tingueu els accessos directes a les aplicacions o programes que feu servir i accessos directes a les carpetes on hi ha els documents. Realment, aquí no està, per exemple, la carpeta Institut Baix Montseny o Institut Escola Pallarola, no està aquí. Realment està a la carpeta documents. I aquí hi ha un accés directe que, al col·locar-me aquí dintre, vaig a documents. Us ensenyaré com ho faríem. Aniríem a Inici, aniríem a la carpeta, per exemple, Documentos, i aquí crearíem una carpeta, per exemple, Projectes. Ara mateix, dintre de la carpeta Projectes, està Documentos. Per tant, quan iniciem l'ordinador, no es carrega a l'escriptori. Només es carregaria quan entrem a Documentos. Llavors, què podríem fer? Crear un accés directe. Per això, ens posem sobre la carpeta, Enviar a escritorio, crear acceso directo. I ara, automàticament, ens ha creat un acceso directo a projectes, que nosaltres tenim un accés a través d'aquí, que ens du a documentos projectes. I aquesta seria la forma més idònia per tal d'organitzar i tenir les nostres carpetes. Tenir accessos directos respecte a tots els documents que tenim a les diferents carpetes de l'ordinador. Moltes gràcies.